persones. I ara ho anem a tornar a fer, com sempre, entre totes i tots, i amb més força que mai, per un futur digne. Anem a portar la primavera a Europa. Som l'Europa de les persones. Vota Coalició Compromís. Vota Primavera Europea. Bé, vaig a presentar-vos els dos candidats perquè els dos són membres de la llista que tenim per a les eleccions europees. En primer lloc, Pere Sánchez, que és director de Recursos Humans, és sociòleg, fa investigació i viu a Alacant. Ell ha fet també teatre en valencià d'un grup que es diu Saineters i va ser fundador dels Joves en Compromís a la ciutat d'Alacant. Pere? Persona, la que tots espereu escoltar avui, perquè és el nostre candidat, el candidat que anem a traure i que anem a dur a Europa, a Brussel·les, allí a que ens defensa, és Jordi Sebastià, alcalde de Burjassot. És periodista, professor de periodisme, filòleg i filòsof, va estudiar filologia i filosofia. Ha fet filologia portuguesa, és traductor de portuguès, és escriptor i, atenció, Vilers, guanyador de molts premis, entre ells el Felipe Rams. Jordi també coneix molt bé el nostre poble, com us ho contarà després, perquè ell va vindre durant uns quants anys i vivia els caps de setmana, vivia a la vila, passava els caps de setmana a la vila. Així que ja, Jordi... Bona nit, Llosa, la vila. Quin plaer més gran estar avui amb vosaltres, estar amb el nostre candidat, el Jordi Sebastià, que ens ho veiem i amb tots vosaltres, no? Per a mi és tot un orgull, no? Ho vaig dir en el moment que vam començar, perquè això és un camí llarg, Jordi, que això no ha començat fa 2 setmanes, que ja portem uns mesos, no? Quan van començar aquestes primeres primàries de la història del Compromís, de la història de la nostra coalició, per unes eleccions que per primera volta ens hem pres d'una il·lusió i amb unes ganes que mai a la vida haguem pensat que podríem arribar tan alt, no? I en aquestes primàries, jo que va ser quan vaig començar a conèixer a Jordi, no? I vaig conèixer més en profunditat, no? Com anava a ser Compromís, no? Per a Europa, vaig aprendre de Jordi com de la resta de candidats la implicació que n'hi havia per portar una veu valenciana a Europa. Jo vaig ser molt pesat, jo si n'hi ha una cosa que em va distingir entre aquests debats i tal, vaig ser molt pesat, vaig ser molt cabut, li vaig donar molt l'abraç a Jordi i a tots en el tema del sud, el sud, el sud, el sud, i que tenia que vindre, que la persona que insquera tenia que passar per les Marines, per l'Alacantí, per el Baix Segura, etc. Per què? Perquè crec que som aquesta part del país que més necessita l'ajuda i més necessita l'aportació d'un molt important, no? Nosaltres vivim del turisme, ja històricament som unes comarques que vivim de la indústria del turisme i que necessitem també portar aquesta veu perquè som un punt interessant d'Europa, no només per ser una part també de moltes coses, però a Europa som referència en aspectes importants, no? I era important portar una veu, perquè molts alcaldes, molts regidors que tenim aquí, tinc el recolze d'una persona que ja vinc i puc aportar moltes problemàtiques a Estrasburg i Brussel·les,
serà necessari, no? Jo li vaig donar l'abraça, jo estic ja content perquè crec que Jordi, en tota aquesta maleta de recals que li estan posant la gent, sap, i el baúl que portes, sap les problemàtiques, coneixes la problemàtica de la Nacional, que passa per Benissa, de la Nacional que passa per Alters, la Nacional Assassina, les problemàtiques que tenen aquí a la vila, el tàndem que ha fet aquí el Partit Popular, no? Totes les destrosses, l'especulació immobiliària, la lluita per la nostra indústria, per els nostres productes, no? Per la pesca, tan important per les nostres regions. I aquestes coses que eren importants, crec que de sobre ja les coneixes, estem tranquils, sabem que donaràs l'abraça al Parlament Europeu a tot això i que podràs dir que aquí Compromís és una altra referència, que tenim una altra forma de pensar i de fer les coses, que nosaltres no ens coneixeran més per ser la primera regió d'Europa que fa incendis en forma de parc temàtic, aquí a 10 quilòmetres, que va passar de la mítica i que tenim una forma diferent de pensar. No? Estem, jo crec que molt orgullosos, crec que la confiança que han depositat en Jordi ha sigut molt gran. No sapiguis també, Jordi, que va ser un impost. Ja. Aquí vaig guanyar jo crec que va ser un impuesto. Però és anecdòtic i bueno, deixa que parli Jordi perquè crec que és la persona que portarà les nostres emocions, les nostres esperances i que, clar que sí, estem segurs que la primera veu que tindrem valenciana al Parlament Europeu a Estrasburg i per això ja en el passat va aprendre portuguès per que puga parlar el senyor Durão Barroso i li diga unes quantes coses en portuguès bendites, no? I que s'entere de que per allí, pel País Valencià, ens gastem d'una forma diferent. No? Per això estem molt orgullosos i que crec que és molt important que tots participem, que fem de comercials per a aquestes eleccions, que hi ha que prendre-nos aquestes eleccions europees com no ho hem fet mai i perquè els nostres amics, els nostres familiars comencen a prendre Compromís com una cosa seriosa i que podem estar representant en tots els puestos. Així que li podré la paraula a Jordi Sebastià. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies per acollir-me. Com m'ha comentat abans, jo tinc una relació especial amb la vila, és una qüestió més íntima, però bueno, jo crec que entre amics vaig festejar a la vila i per tant un record fabulós. Ja era més jovet i aleshores venia sovint. I a més ja l'altre gran amor de la meva vida és el meu país i la meva mar, i ja el punt va ser que me pugui dur la barqueta així al vostre port. No? I bueno, navegar és una autèntica meravella i això sempre ho portaré dins del cor. No? Sempre m'he trobat molt ben tractat a la vida i avui no és una excepció perquè sou conscients que estem acabant la campanya i jo que estic destrossat i he decidit de fer un míting tal que estiguem així asseguts, còmodes i puguem xerrar d'una forma més tranquil·la i més íntima. Mireu, jo us vaig a... coneixeu el nostre programa, coneixeu les nostres idees, coneixeu el Compromís, però us vaig intentar traslladar un poc les sensacions que m'estic portant estos dies. Jo sempre començo, sobretot els mítings que he fet fora del País Valencià, ahir vaig estar a Palma, vaig estar també a Saragossa, vaig fer un míting a la plaça del Pilar, amb la gent de la Junta Aragonesista. Mai en la meva vida hauria pensat en els meus deliris que faria un míting a la plaça del Pilar. I a més va ser un èxit també molt emocionant poder estar cantant la llibertat de la Bordeta, la vila de la Bordeta allà davant, quasi ignorant, i la seva filla mà en mà amb mi, i a més formen part d'una mateixa candidatura. I vaig estar també a Madrid. I aleshores vaig percebent exactament quines són les il·lusions, quins són els moviments, la situació de la gent que va amb nosaltres en la nostra candidatura a Primavera Europea, i crec que ens podem sentir ben orgullosos. D'ací al diumenge, segur que se trobareu amb moltes persones euroescèptiques que us diuen que per què han de votar, que això no ens agrada, que Europa en realitat es fa més mal que bé, i que a més que qui som nosaltres estos de Primavera Europea. I jo, si us puc ajudar, us diré algunes coses molt senzilles que crec que podem dir i a més paguem pit i presumim d'elles. Som una coalició que ha triat tots els seus membres en processos de primàries. Això, hi ha molts grups de la suposada esquerra progressista que diuen que són democràticament radicals en aquest aspecte, però després ho apliquen.
Nosaltres sí que apliquem això, si ho creiem. Sabem que la democràcia no és una qüestió estàtica, que és dinàmica i que s'ha d'anar perfeccionant. Perquè si se queda estancada passa com l'aigua, se cobrís. I això és el que volen el Partit Popular i el Partit Socialista. Se acabó la dictadura, pasó la transición y ya tenemos la democracia, déjala ahí. Pactem una constitució que repartisca el vot de manera que ara guanyes jo, ara guanyes tu, i això no es menja, i ja tenim la democràcia consolidada. No, això està podrit. I la democràcia o avança i fem més camí perquè la gent pugui participar en les decisions públiques o la democràcia morirà. Per tant, nosaltres, si ho creguem, ho diem i ho apliquem. Nosaltres som una coalició, com hem vist en molts grups, que té aproximadament, no ho havia fet ningú, la majoria dels periodistes per damunt, aproximadament 2.000 càrrecs públics. 1.000 càrrecs públics, des d'alcaldes, com és el meu cas, regidors, que esteu per ahí, diputats en parlaments autonòmics, la Junta de Consistent d'Aragó, tenim regidors en Ceuta, la gent de Caballas, el Partido Castellano de Centre, regidors, tenim 2 diputats a Madrid, tenim un diputat de Compromís, a Madrid, tenim a Jesús Juste, diputat de la Junta, tenim diputats provincials i una característica que només podem dir nosaltres, en la cara plena, ni un sol diputat. Es que los políticos son todos iguales. No son iguals. Ni un sol diputat. I això ho hem de dir molt tranquil·lament i a més en la veu de Nata. Ni el Partit Popular, ni el Partit Socialista, ni Esquerra Unida, ni UPyD, ningú que hi ha diputats. No tenim ni un sol. Les coses clares. Som una coalició plural que respecta a cadascun dels seus membres i que a més fa coses de les quals hem d'estar molt orgullosos. Localització Caballes, comentàvem abans Pere i jo, que és un grup que no és conegut perquè és el segon grup polític de Ceuta, està lluitant molt per la situació, el drama humanitari que està vivint allà i va començar la nit electoral en la tanca de la Vera. Això no ho farà ningú més que no sigui nosaltres. Això no ho farà el Partit Popular, ni el PSOE, ni ningú. Ho fem nosaltres, perquè constatem que aquest drama, aquesta classe de drames i el que això implica és en aquests moments el problema fonamental de l'Europa. I ho tenim molt clar. D'això podem estar totalment orgullosos. Nosaltres estem proposant a la gent, quan ens diu que no ens agrada Europa, és que Europa no ens la creguem, estem intentant fer un símil molt senzill. És a dir, Europa és una maquinària, la que tu vulguis, un cotxe, un avió, un barco, la que tu vulguis, que és teua, que ha costat molt de construir. Ens ha costat molt de construir Europa. Diners, esforços, sacrificis, i en aquests moments mos l'han furtat. Algú s'ha apoderat d'aquesta màquina i la món està dirigint contra nosaltres. Te pots quedar en casa si vols, no votes, però el cotxe te va atropellar, i te va atropellar encara més fort del que ja l'atropella. Nosaltres el que te proposem és que assaltes les institucions europees, que entrem dins i que dirigim i canviem el rumb que han pres fins ara. Que assaltem les institucions democràtiques, així de clar. Un diari conservador que més val no esmentar, deia, el candidat de la Unió Europea llama a la violencia para asaltar el Parlamento. Estem parlant de asaltar democràticament, amb el vot, amb el vot. És una metàfora. És de Julià Álvaro, un dels nostres competidors en les primàries, que jo vaig estudiar i ja te la vaig a jugar perquè m'agrada molt. Assaltar el castell de la assaltar les nostres institucions. Nosaltres som europeistes i com diu Florent Marsellesi, el candidat d'ECO, i també li fa facilitar la idea, europeistes insumissos. Europa és nostra, Europa té moltíssimes possibilitats, estem parlant de la major construcció política, social i econòmica de la història de la humanitat, la més complexa, però no ens agrada la direcció que fes, per això allò de la insumissió. Europa sí, però no així. És possible canviar Europa? Se pot modificar aquesta política? És molt complicat. Per tant, nosaltres no enganyem ningú. És molt complicat, perquè hi ha una sèrie d'interessos i 2 partits majoritaris, el PSOE, que han pactat el vot en el 70% de les decisions del Parlament Europeu i que tenen molt clar que la prioritat en aquests moments en Europa és salvar els bancs, salvar els especuladors i salvar la vida. I les persones van guanyar. Nosaltres proposem un canvi molt senzill. Primer van les persones i després ja veurem què fem amb els bancs, etc. I si han de caure bancs, han de caure bancs. El que no volem és aquesta socialització que han fet d'un deute privat, que s'ha convertit en públic. I això és fàcil d'explicar a la gent. Si un banc alemany li deixa diners a una caixa d'estalvis valenciana dirigida per polítics corruptes,
S'ha de dir ben clar, la corrupció té molt que veure en aquesta crisi. Polítics corruptes, majoritàriament el PP, alguns del PSOE també, corruptes, que prestaven els diners de forma inconscient a col·leguilles que se dedicaven a fer negocis absurds, els ciutadans no tenim per què pagar. Així de clar, aquest deute és il·legítim. I si pagar aquest deute està per damunt de tota la resta, no n'hi haurà diners ni per a polítiques socials, ni per a crear llocs de treball, ni res de nosaltres volem. Hi ha una altra part del deute que és legítim. Nosaltres no diem el deute no se paga. El deute se paga. Si no, perdem el principi de confiança i el sistema no funciona. Si jo consumís una cosa, he de pagar. Ara bé, pagar el deute no ha de ser un obstacle per a que les persones no tinguin una vida digna ni una justícia social. Clar. Per tant, s'ha de ser valent i dir el deute en aquests moments només el legítim, no es pot pagar. És així, no es pot pagar. Per tant, tranquil·lament anem a parlar de quites, anem a parlar de moratòries i mentrestant anem a destinar els nostres recursos a que la gent estigui socialment pobra, a la justícia social. La Unió Europea, quan se forma, el Tractat de la Unió Europea, se suposa que supera allò que era la Comunitat Econòmica Europea. Recordem, era únicament un pacte econòmic per a beneficiar les transaccions, etc. Doncs bé, la Unió Europea supera això i aposta per 5 pilars bàsics que estan en el Tractat de la Unió Europea, que són els que haurien d'apuntalar aquesta nova Europa. Allí se parla de justícia social. Podem parlar de justícia social en la situació actual, quan l'empobriment de moltes capes de la població és angoixant. Mireu, jo soc alcalde de Burxó. El poble de Santander és fills. Somiar a l'Europa. I m'agrada això com a eslògan. Però de fer això per Parlament. Assumir la l'Europa. I els regidors que esteu per ahí, els alcaldes, sabeu que l'administració local és la més pròxima a la ciutadania i la gent ve allí a explicar-te els seus problemes. Moltes vegades no pot solucionar-los, però ells volen que el seu alcalde presenti a la gent. I nosaltres, des de Compromís, des de la Primavera Europea, estem orgullosos de fer això. I de vegades fem coses que econòmicament són una ruïna, però emocionalment són fonamentals. Nosaltres fem un acte de Primavera Europea, Compromís, a la Jana, un poble al nord de Castelló, nostre maestrat, en menys de 1.000 habitants, i ens reuníem amb la cooperativa productora d'oli, que tenen un problema gravíssim en la qüestió de les tarifes elèctriques. Crec que la cooperativa són 20 o 30%. Això és econòmicament una campanya electoral, però és que nosaltres hem d'anar allà, perquè hem d'escoltar a la nostra gent. I què estic sentint jo? Què estic escoltant de la gent quan va parlant? Estic escoltant coses terribles. Els dimarts, que són els dies que jo sento la gent sempre, però els dimarts, els dies de cites amb el senyor, dimarts de la gent demana cites a Girona i explica. Els dimarts quan arriba a casa, normalment, la meva xica de Déu ja sap com van les coses, i per el tampoc, perquè no part de la secretària per dir. Clar, perquè és que me van a desahuciar, ja tengo acceso a la carta del banco. És que s'acosta l'estiu i tancaran els menjadors escolars. I clar, jo no sé si els xiquets hi van a poder menjar tots els dies. Això no m'ho estic inventant. Això no m'ho estic inventant. És que ma mare ja té més de 90 anys i jo estic a soles amb ella, no li cobre la pensió mínima i jo tenia una ajuda de la dependència i no arriba. Això és injustícia. Això és justícia social. Quin era un dels altres pilars de la Unió Europea? La igualtat entre homes i dones. És veritat que Europa, això, és un referent a tot el món. Jo treballo de periodista, els últims treballs que he fet en forma de llibres, segur sobretot de situació de la dona al món, he estat en Moçambic, he estat en Índia, he estat en Congo, he vist coses terribles. Quan arribo a terra a Europa, siga Lisboa, siga Glasgow, ja estic jo. Perquè la situació de la dona allà, l'últim llibre a les dones amb lepra a Índia. Imagineu-vos, imaginació de les dones, imaginació per dir de lepra, una situació horrible. Però la situació de la dona a Europa no és ni molt menys la que nosaltres volem. Encara falta molt que tenim.
I les polítiques d'ajuda a aquesta superació per a trobar aquesta igualtat real han baixat una barbaritat. Els pressupostos només és una barbaritat. Els pressupostos per a controlar, previndre i fer pedagogia contra el maltracte masclista han baixat i les xifres de maltractament estan creixent. Això és una barbaritat. Tercer pilar d'aquell tractat de la Unió Europea tan xulo. Sostenibilitat ambiental. Esteu en un lloc fabulós de la costa. Què penseu de les professions petrolíferes al Mediterrani? Això és sostenibilitat ambiental? Fer professions petrolíferes així davant? Estiguérem parlant amb l'Associació de Confraries de Pesca de Castelló. Estan molt preocupats. Els nostres pescadors han fet molts sacrificis per ajustar-se a les normes de sostenibilitat respecte a les vetes, a l'Institut Canviant d'Arts de Pesca, i ara anem a fer professions petrolíferes en el que això implica les sondes, la pèrdua del peix, etc. I encara no diria l'impacte ecològic. I el fracking? El fracking és una mesura sostenible. En tot el que està passant, contaminació, tremolors de terra a Castelló, no tremolen de pobre, tremolen de veritat, pel tema de la plataforma Casco. I el senyor Cañete, que així, públicament, que té accions en companyies petrolíferes, entre elles les que estan interessades en fer les prospeccions, ens defendrà això, este senyor. És sostenible el senyor Cañete. Aguantar a este senyor, eso es, bueno, salud, ¿no? Sostenibilitat. Quart punt, plena ocupació. Això ja apareix la broma pesada, no? És a dir, la Unió Europea treballarà per la plena ocupació. I resulta que les administracions públiques se dediquen a tirar a gent del carrer. Canal 9, ¿vale? 1.600 persones, ¡bam! A tirar a gent que està en contractes eventuals, a prohibir que els ajuntaments, encara que tinguin superàvit, contractem a gent, a prohibir que es facin tallers ocupacionals i damunt a llevar retroactivament els incentius a aquells emprenedors que apostaven per les energies renovables, que ara se queden absolutament desemparats i han fet que empreses importants, valencianes moltes d'elles, que treballaven en el sector de les renovables, hagin tingut que escapar. Això no és un govern. I l'altre pilar, respecte a la diversitat cultural i lingüística d'Europa. Si tenim un govern valencià que no para de tallar línies en valencià, de tancar-les. Ahir vaig estar en Palma de Mallorca. Vaig parlar amb companys de la comunitat educativa d'allà, perquè és una reunió, i m'anaven explicant les coses que havia passat allí, el decret del trilingüisme, no sé què, no m'ho expliqueu, si és que és el mateix guió que ha aplicat el Partit Popular al País Valencià. Se tanquen les línies en català amb l'excusa que sí que saben anglès, que al final no saben res, etc. Que no se pot en castellà, i pam. Això respecte a la comunitat, a la diversitat cultural i lingüística d'Europa. Qui no entenda que Europa és diversitat i que la diversitat els fa rics, no entén Europa. Entén una altra cosa, però això no és Europa. No és l'Europa que nosaltres volem, ni és l'Europa que naixia amb el tractat de la Unió Europea. Per tant, el que nosaltres volem fer està ja escrit en aquest tractat. Nosaltres volem respectar l'esperit fundacional d'aquesta Unió Europea, que ja sabem que estava molt marcada pels mercats, que ja sabem que els poderosos tenien molta força de control, ja ho sabem això. No ens enganyem ni som ingenus. Però no podem renunciar a la nostra maquinària. Quan la gent diu, no, Europa, fora de la Unió Europea, fora de l'euro, no. És nostra, mos l'han furtat, tenim que recuperar-la. I l'euro ha de ser una bona moneda per a tots els europeus, no sols per als alemanys en aquests moments, no sols per als països més pròspers del nord. És que és nostra també, aquesta moneda. Mos ha costat molt, Com han pujat els preus des que entra l'euro? Sí o no? Mos pegaren ahí, pues com a mínim que siga útil per a la gent. I en ese valor que té ara no ho és un problema. I el problema és gravíssim. La possibilitat d'una fractura social a Europa en aquests moments és altíssima. El senyor Barroso està en París, no sé si dormirà bé, no? Mirant com les xifres d'empobriment pugen, com les enquestes diuen que a Gran Bretanya pot guanyar el partit antieuropeista, pot ser l'opció més votada, que a França pot ser el partit de Marine Le Pen.
que a Grècia i a Hongria estan pujant els grups d'ultradreta, Europa se fractura. Y estos señores están ahí, salvemos el euro, salvemos a los bancos. Això, o sigui, és una irresponsabilitat descomunal. Ja sabem què ha passat quan Europa s'ha fracturat per ahir. Ho sabem, No fa tant, ja ho sabem. I recordar la història és molt útil. Per tant, o Europa canvia la política que està fent, o això serà una catàstrofe. I això és la nostra opció. Ja, no és que vosaltres, com a molt, anem a ser un euro. Bueno, això no està clar. La idea és que siguem més un. Per tant, d'ahir, a tope, perquè, com ha comentat Pere, jo no porto una maleta de feina, porto un bagul sencer. I si estic a soles, me va costar més. Per tant, a veure si apretem. Els números, això ho dic per animar-vos, els números estan. Tots els grups de la coalició Primavera Europea tragueren 400.000 vots en les últimes 3 anys. Això és real, se pot mirar en l'Institut Nacional d'Estadística, 400.000 vots. En 240 o 250 tens un eurodiputat. En 405 poquet tens dos. Per tant, se tracta de convèncer a aquells que ens votaren a les generals de que se mantinguen allí. No dic que si fueras autonòmiques ja, bueno, si fueran locals ja arrasar, ¿vale? Però va, si quedem en les generals, si aconseguim això, estarem ahí i estarem acompanyats, ¿vale? Però el que comentava, no estarem a soles, o sigui, nosaltres estem dins d'un grup del Parlament Europeu. Nosaltres no som tertulians famosos que se munten una paleta. Nosaltres tenim agenda darrere, tenim molta gent darrere, gent a la qual respondre. I nosaltres estarem en ALE Verds, Aliança Lliure Europea dels Verds, el quart grup del Parlament Europeu. I a més, la nostra candidata per a presidir la Comissió Europea és Ska Keller, la qual vaig estar fa 3 dies a Madrid, parla un castellà més que accent. De manera que ella sí que se preocupa per la diversitat lingüística. Jo li vaig dir 4 o 5 parauletes també en català, perquè quan tinguera que fer presentacions. I sabeu que va ser l'única que en el debat d'este europeu que hi hagué, al tema de Catalunya li va llevar tota la politització esta agressiva. Va dir, pues els catalans independitzen i jo soc la presidenta, faré tot el que puga perquè estiguen en el continent Europa, lògicament. D'Europa, el que ha costat de muntar, anem ara a anar expulsant a la gent, no? Ja ens expulsen prou d'ací, als joves que tenen que anar a buscar feina fora, però damunt d'ara anar expulsant a més gent. Nosaltres som integradors. Per tant, nosaltres estarem en el grup d'ALE. I allà es poden fer moltes coses. En aquest moment és el quart grup del Parlament Europeu, i per tant tenim una estructura i una força per a poder tirar endavant. No estem a soles. Es tracta, per tant, d'intentar il·lusionar a la gent. La nostra gent està il·lusionada com mai. Abans estàvem comentant amb els companys els actes que hem fet, l'acte d'Alacant. L'acte d'Alacant a mi me va emocionar, que és una de les nostres classes fluixetes. De moment, però això està l'any que ve, això està ahí, val? Quan la gent de Compromiso por Orígula, us ho dic que sí, Compromiso por Orígula, que estan muntant el cara, fan un acte i criden a la premsa perquè arriba el seu candidat a les europees. I jo me sent molt pagat d'anar allí i penses, bueno, un col·lectiu que està començant en una ciutat gran i que no tenim cap representació institucional, doncs sí, i que tenen 2 televisions comarcals, la SER, la COPE, un diari d'allà, i dius, la gent s'està il·lusionant. Estem manejant una matèria molt subversiva que és la il·lusió de la gent. I per això a Mònica Oltra la tira de les coses. I per això ens tenen tanta mania. Perquè il·lusionem a la gent, en un moment en què tots estan, la major part de la ciutadania està molt desafectada. Per tant, tenim la il·lusió, tenim l'instrument fabulós que és Primavera Europea, tenim els socis al Parlament Europeu i tenim l'oportunitat de poder fer aquesta feina de canvi de la política de la Unió Europea. I la feina també absolutament irrenunciable, i que la portem en l'ADN, de representar el País Valencià allà. De que la nostra gent tinga una interlocució directa amb el Parlament Europeu. Hem parlat en el sector dels llauradors, de la ramaderia, dels pescadors. La política de la comuna és que no cal que us parli, ja ho sabeu. Ens ha perjudicat, rebem els... Jo dic que avui en un debat esta vesprada en una televisió, jo tenia les informacions de que rebíem el 5% de les ajudes de la PAC que arriben a l'Estat, quan la nostra agricultura representa el 10%.
la representante del Partido Socialista dice que no nos siguen el 3, que han dicho. Claro, yo le he recordado que ella va a votar a favor. Ella va a votar a favor. De manera que, bueno, pues si la dicho de cara, dicho de cara. La huella de la Común es una auténtica aberración que se dedica a subvencionar als latifundistes i no als llauradors. I els nostres llauradors també estan a punt de fractura. No poden augmentar, els preus no hissen, no se renoven. La gent és cada volta més major i cada volta és més fàcil que entren productes d'altres tercers països que tenen convenis amb la Unió Europea que són absolutament injustificables. I per això hem de treballar. Hem de posar el valencià a prop. Jo comentava en l'entrevista que està per ahí. Me parece molt bé que el maltès sigui en idioma oficial, perquè els maltesos són europeus i lògicament tenen dret a parlar de la seva llengua, però nosaltres també. Nosaltres també som europeus, des del primer moment. Des del moment que Jaume I va estar per ahí i a més anaven violant no queria. Seria molt bonic que fos una història d'amor, però no era de pur interès per a que quedara clar que Europa Central tenia una aliança. Nosaltres som europeus i volem utilitzar la nostra llengua a les institucions europees. Ho intentarem, està complicat, però ho intentarem, tenim el compromís amb això. Nosaltres necessitem el corredor mediterrani, però és que no és una opció, és una autèntica necessitat. I ho sabeu vosaltres, que patim les conseqüències i necessitem, entre altres coses, que l'ACE no sigui aliats. No sé si Europa té competències, però també ho intentarem. Necessitem oposar-nos al fracking, necessitem oposar-nos a les barbaritats urbanístiques que s'estan fent en el nostre litoral, que s'han fet i algunes que encara se planegen. És que esta gent no canvia el xip, continuen amenaçant. L'altre dia estic llegint al dia l'últim fragment de platja verge que li queda a la comarca i encara està el senyor alcalde allí que vol fer una urbanització ecològica. I s'arriba de bé. Ja està bé, no? Ja està bé. Això, en filologia espanyola ens feien l'oxímoron, la soledad concubera, ¿no? El silencio sonoro, vale, como la poesía no está mal, pero eso no es poesía, eso es una broma, una organización sostenible y ecològica. Per tant, aquestes són les dues línies d'actuació. I ara la nostra feina és encomanar la nostra il·lusió a la ciutadania, aquella que tenim més a prop, per a poder arribar a dur això a bon terme. Jo crec que el diumenge ho anem a celebrar, estic segur que ho anem a celebrar. Patirem una miqueta, perquè ja sabeu que d'ací allà n'hi haurà notícies, intents de dividir-nos, amb els socis de crear mal rotllo, no ho aconseguiran, la coalició està funcionant perfectament, estem molt contents i molt ben acoplats, no n'hi ha divisions ni n'hi ha contradiccions entre els nostres programes. L'altre dia me comentaven en Aragó, és que el tema del traspassament de l'Ebre, dic, anem a veure, si nosaltres som antitraspassaments, i el que té la contradicció és el Partit Popular, que en Aragó diu que no, i al País Valencià diu que sí. No me busqui a mi contradiccions en la Junta, la contradicció la té el Partit Popular. Nosaltres sempre ho he dit, ús racional de l'aigua i garantia del cabal ecològic. Si se fa això, no va pegar traspassament. Ara, si se dediquen a muntar camps de golf en la Manxa o en la Marina, les coses canvien, Per tant, tot i que tinguem aquestes amenaces i aquestes pressions, jo, que ja tinc la maleta feta, el bagul de la faena i la maleta, vos demane aquest últim esforç, vos demane que la il·lusió la mantingueu. Mai en la vida, ho ha comentat Pere, havíem estat il·lusionats així com estem ara en unes eleccions europees. És possible. Podem arribar perfectament a tindre la nostra representació allà. Podem ser la sorpresa per als que no mos seguissin de la jornada electoral. I la veritat és que la metàfora és molt fàcil, però és molt bonica, no? Poder dur la primavera. Amb la vostra il·lusió, la primavera de la vida dels mariners arribarà a aquelles institucions. Així que moltes gràcies i vinga.